La primera casa Barnahus de les Terres de l'Ebre es construirà finalment en una part del jardí del Consell Comarcal del Baix Ebre. El ple del Consell va aprovar per unanimitat la cessió a la Generalitat d'un espai de més de 1.000 metres quadrats per construir les instal·lacions d'esta casa d'acollida a infants i adolescents víctimes de violència sexual. I que té per finalitat posar una unitat integrada d'atenció als infants i als adolescents que puguin ser víctimes de violència. La construcció vol reproduir una llar i a la pròpia llar que puguin estar les famílies, els xiquets amb aquesta problemàtica, en un entorn que els doni seguretat, un entorn amable. Ara fa un any, la consellera de Benestar Social, Violant Cervera, va anunciar que el projecte s'havia de construir en uns terrenys cedits per l'Ajuntament de Tortosa. Tot i que l'alcaldessa Meritxell Roger va confirmar en el seu moment que hi havia sobre la taula diferents possibilitats per ubicar-la, un any després ha sigut el Consell Comarcal del Baix Ebre qui ha anunciat que la Barnahus serà en terrenys de l'ens comarcal. En un moment en què sembla ser que havien parlat amb l'Ajuntament de Tortosa per buscar un espai adequat i no van coincidir amb l'espai que era òptim. Nosaltres, com a Consell Comarcal, entenem que la prestació d'aquest servei és un element essencial. És un element essencial per a les Terres de l'Ebre perquè d'alguna manera evitem o aconseguim que tinguin els mateixos serveis que qualsevol altre espai del territori de Catalunya. El ple també va aprovar l'addenda al conveni amb l'Agència Catalana de l'Aigua per a l'execució de les obres de sanejament i depuració del nucli de Vinallop i va donar el vistiplau al conveni amb l'ACA per a la millora del sistema de sanejament del nucli de Santa Rosa de Lima a Vítem.